Benvinguts al tutorial de Corrubrics. En aquest tutorial explicarem com utilitzar aquesta eina en la seva darrera versió. Suposant que ja el tinguem instal·lat, veurem que a complements ens apareix Corrubrics i la primera opció és activar el complement Corrubrics. L'activarem per així poder-lo fer servir. Un cop està activat, ha canviat el menú i apareixen diverses coses. La primera és crear la plantilla de Corrubrics. També tenim l'opció de canviar idiomes, si volguéssim fer-ho en anglès o en castellà o en un altre idioma. Anem a triar crear la plantilla Corrubrics. Això l'únic que fa és eliminar tots els fulls, per això surt aquest avís, i un cop eliminat tots els fulls en crea 3 de nous. Un és per posar la rúbrica, l'altre és per posar els alumnes i l'altre és per posar els professors. El primer és el de la rúbrica, s'ha de fer. Simplement hauríem d'agafar una rúbrica i començar aspecte per aspecte, introduir els que volem avaluar, el mateix amb els nivells i el mateix amb les descripcions. Si algú vol, es pot eliminar un nivell, es pot eliminar un expert, no passa res. Mireu, podem eliminar aquest d'aquí, ja no hi és, si només volguéssim tenir 3 nivells, no? I el mateix amb els aspectes, podríem eliminar algun aspecte o podríem afegir-lo, cap problema. L'única cosa important és que el tant per cent ha de ser 100, ara en aquests moments no ho és, ho canviaríem perquè sigui 100, important que posi 25%, 25%, podria ser aquest, per exemple, el 30, i així la suma ja és 100. I la segona és que aquí, sobretot, no copiem i enganxem de Word, que ens crea molts problemes perquè hi ha caràcters ocults. Si ho féssim, si algú copia i enganxa de Word, en tot cas, sobretot veniu aquí a format i dieu esborra format, per assegurar-nos que no ens crea cap mena de format estrany. Després, si voleu, ja ho podeu centrar i ho podeu posar com vulgueu, i li podeu posar les línies, però almenys assegurem que no hi hagi caràcters ocults, que si no ens provoca molts problemes. Un cop estigués la rúbrica plena, la segona cosa és anar a alumnes i un cop a alumnes importar els alumnes. De fet, tenim dues maneres de fer-ho. Una és posar el nom dels alumnes aquí directament, alumne 1, i la seva adreça alumne1@institut.cat, el que sigui. El mateix amb alumne 2, el mateix amb alumne 3. Aquesta seria una manera de fer-ho. L'altra manera de fer-ho seria importar. Allò de fer-ho manualment, tornem al menú. Al menú veieu que posa Corrubrics, ha canviat. Ara tenim una opció que és crear el formulari, encara no ho podem fer, no ho tenim tot ple, ja arribarem, però tenim la segona que diu importar alumnes i professors del Classroom. Si ho féssim, se'ns obriria una finestra nova on te connectaríem al nostre Google Classroom i ens ensenyaria tots els cursos que tenim. Per tant, podríem triar quins alumnes importem. Veieu? Surt aquí, ens pregunta quin curs. Aquí tinc molts cursos de Classroom, podria triar el que jo volgués, doncs mira, per exemple, aquest. Importar, i automàticament el que faria seria importar-me tots els alumnes que tingués allà, aquí. En aquest cas era un només meu, vull dir que no hi havia cap problema. Però m'apareixerien tota la llista dels alumnes, en tots els seus correus electrònics apareixerien aquí. El mateix podríem fer amb els professors. Fixeu-vos que aquí també m'ha creat un professor, perquè el Classroom ja hi era. Si no volem utilitzar Classroom, simplement els escrivim tots, tant alumnes com a professors, i s'acaba el problema. Un cop tenim la rúbrica plena, els alumnes plens i els professors plens, el que hem de fer és anar al menú i utilitzar el menú que diu crear el formulari. Aquí és molt important que un cop fem això, el que farà serà preguntar-nos el nom del formulari, vaig a posar-li exemple, un cop fem això, no canviem per res aquesta rúbrica. És l'únic que no podem fer, ni els alumnes ni res. Hem creat a partir de la rúbrica dels alumnes el formulari està creat, ara qualsevol canvi que fem aquí, en el formulari no es crearia i tindríem un problema, no? Si no ho fem, si fem tot normal i corrent, fixeu-vos que el formulari ja s'ha creat. De fet, si miréssim a la meva unitat o al mateix lloc on estava el full, ho trobaríem. No ens interessa per res, no cal ni mirar el formulari, no cal ni buscar-lo. Fixeu-vos que ens ha passat el següent. En el Corrubrics ens ha canviat el menú i tenim 3 opcions. Es tracta ara que aquest formulari arribi als alumnes perquè ells puguin contestar i puguin valorar els seus companys, no? Hi ha 3 maneres de fer-ho. Una és enviar el formulari als alumnes per correu electrònic. Si aquí a la pestanya alumnes hem introduït els correus electrònics, doncs simplement donarem a enviar el correu, el formulari, i s'enviarà per correu electrònic i dirà, tens aquest correu electrònic que diu que, etc. I has de contestar aquest formulari. L'altra opció és simplement obtenir l'enllaç de formulari, és a dir, jo tinc Moodle, per exemple, o tinc Edmodo o qualsevol altre sistema, doncs jo m'agafo aquest formulari d'aquí, m'agafo aquesta adreça, la copio i l'enganxo i els hi poso a Moodle o on faci falta, no? També és el que faig servir com a professor. Si he de contestar, si el professor també ha de valorar, doncs aquí clica i ja se li obre l'enllaç per valorar el mateix professor, no? La tercera opció, si utilitzeu Classroom, doncs era
publicant l'enllaç del formulari de Classroom com un anunci. Si féssiu això, se us obre una pestanya on us demana les dades per poder-ho publicar a Classroom. Bàsicament és el nom, la descripció, ara ho veureu, a quin curs ho vols fer i l'anunci, no? L'anunci, quin text ha de tenir l'anunci, i si ho féssim, automàticament al Classroom apareixeria el formulari publicat. Un formulari d'avaluació de la rúbrica i sortiria allà perquè els alumnes ho poguessin clicar. Ara seria el moment en què els alumnes contestarien. Clic, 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 contesten, veuen els altres treballs dels altres companys, el puntuen, el valoren i ja està. Vaig a fer-ho jo com a professor per tenir un sol exemple, ni que sigui. Tinc aquí, segons sigui un Google Apps for Education o no ho sigui, em demanarà la meva adreça o no. Vaig a posar una adreça inventada, si no és... Ja està, me l'invento. Aquí avaluo aquest alumne. Fixeu-vos que ja no em surten 4 nivells, sinó m'han sortit 3, aprenent avançat i expert, i novell. L'expert s'ha eliminat perquè me l'he carregat jo i també em surten només els aspectes que he posat. El puntuo i l'envio. Automàticament això queda registrat. Ja està, no hi ha cap més problema. En el moment que me'n vagi en el full de càlcul i en el moment que vulgui processar, quan tots els alumnes hagin acabat, vindré a complements altre cop, Corrúbrics, i ara sí tinc l'opció de processar les respostes del formulari. O sigui, doncs això, què fa Corrúbrics? Corrúbrics el que comença a fer és totes les mitjanes de totes les persones que hi ha. Primer em pregunta quina és la nota màxima, vaig a fer-ho sobre 10, per exemple, a ser un enter, i a partir d'aquí, fixeu-vos, clar, aquí només he contestat jo, només hi ha una resposta, per tant no hi ha mitjanes, si n'hi haguessin més apareixerien les mitjanes. Ara ho veurem com apareixeria això, fixeu-vos-hi. L'alumne que hi havia, que només era jo, l'han coavaluat un sol alumne. Per què coavaluació? Perquè he posat una adreça que no era aquest alumne. Una cosa he vist que és diferent que l'alumne, per tant és coavaluació. Si hagués posat la mateixa adreça al contestar que aquest alumne d'aquí, que el Sant Alexandri, llavors automàticament m'ho hagués considerat com a autoavaluació. I si hagués posat l'adreça del professor, hagués anat per aquí a professor. No? I aquí surt, en aquest cas, la mitjana, que només hi ha un, doncs 3, 2, 3, 2, però seria la mitjana aritmètica de les diferents puntuacions. No? Aquí al final tenim 3 puntuacions importants. Una és mirant només l'ítem més baix. Fixeu-vos que tinc un 3, un 2, un 3 i un 2. L'ítem més baix és un 2, per tant li assigna un 667. I el següent és fent la mitjana ponderada amb els tants percents. Hi ha una tercera columna, un grup de 3 columnes, on te calcules nota final. Amb uns percentatges 40, 10, 50, per dir, doncs mira, coavaluació el 40, autoavaluació el 10 i la el 50, que es poden canviar aquí sense cap problema. En aquest cas només hi ha hagut coavaluació, per tant aquí posaríem un 100, aquí un 0 i aquí un 0, i ja està. En tot cas, aquí podem triar nosaltres aquests tants percents segons ens interessi i quedarà perfectament alineat i com s'ha perfectament calculat el que ha de fer. Un cop ja hem fet tots els càlculs, aquí podria ser un full, evidentment no amb un alumne, sinó amb 30 i no amb una resposta, sinó amb 20 o 30 per cada alumne, ens queda només l'últim, que és fer-li arribar a l'alumne. Aquí sí que només hi ha una sola manera, és agafar i dir enviar els resultats als alumnes i ho farà per correu electrònic. Al correu electrònic ell veurà només la seva rúbrica i veurà només les seves notes. Hi ha diverses opcions. La primera és si vols que s'enviï nota final, aquesta nota final, no aquesta, si la vols enviar o no. Anem a posar que sí, que l'enviï, la mitjana ponderada, o sigui, enviarà aquesta d'aquí, en aquest cas un 8,5. Com que només hem fet coavaluació, posem només coavaluació, podríem posar que enviés les 3 i ens pregunta si aquesta també la volem enviar. Com que coincideixen en aquest cas és idèntica, doncs no l'enviem. Fixeu-vos que també hi havia comentaris, que haguéssim pogut posar uns quants comentaris, no els hem posat, els podíem enviar o no. I al final podríem triar si ho enviem a un sol alumne, perquè resulta que l'hem puntuat més tard, només li volem enviar amb ell, o ho enviem a tothom. En aquest cas, si diem que sí, quan enviem a un alumne o a tothom, de fet, és exactament el mateix cas, i ja està. Ara, si miréssim el correu, després el mirarem, veurem que aquest alumne ha rebut el mail amb la seva rúbrica tota omplerta. Què més tenim? Bueno, hi ha l'opció, si teniu, aquí m'indica que m'ha arribat, i ara quan l'obri veurem la rúbrica que m'ha arribat amb el que m'he puntuat, amb els 3 punts, però només veuré la meva rúbrica i ho veig en format de rúbrica, no és una nota sola, sinó que veig el format de rúbrica, que és la gràcia, no? Que cada alumne pugui analitzar exactament en quins aspectes ha de millorar i en quins ha d'empitjorar. Veieu? Cada un de tota la rúbrica que hi havia, i doncs mira, en el primer li he posat un 3, un 2, un 3, un 2. Si només si hagués posat també la coavaluació, l'autoavaluació o la del professor, doncs apareixerien aquí les columnes corresponents. I si haguéssim posat més notes, doncs també estarien aquí les notes del professor, l'autoavaluació, la global, etc. Deia, a més, hi ha la possibilitat de venir aquí a Corrúbrics i fer publicar o actualitzar la nota final a Classroom.
Clar, Classroom no et permet fer tota una rúbrica com aquí i donar aquesta informació, només et permet posar una nota en una tasca, per tant, podríem publicar aquesta nota final d'aquí amb una tasca Classroom. No? Li podríem dir ves aquí, li podríem dir publica o actualitza i molt semblant a quan hem fet l'anunci, em preguntarà quin curs de Classroom ho faig i com es diu la tasca i ja està. No? Jo podria triar doncs, quin curs, el nom per la tasca, quina de totes les notes vull publicar, si aquesta o aquesta, i si vull publicar també coavaluació, autoavaluació, la professor i la global. Si marco les 4, em crearà 4 tasques diferents amb 4 notes diferents. Si només marco una, doncs em crearà una sola tasca amb una sola nota. I això apareixerà al Classroom. És poc enriquidor, no? Perquè només veig la nota 8,5, però no sé d'on ve. Per tant, és convenient que aquí hi hagi alumnes, hi hagi els seus mails, perquè així podem fer sense massa dificultat l'enviament i tothom veu les seves coses. Bàsicament, aquest és el funcionament de CoreRubrics. Espero que més o menys estigui clar i que us serveixi. Moltes gràcies.